Avui ens visita Roca Umber, una entitat no nascuda, la Vall d'Ariulf. Es tracta d'una associació nascuda a la Roca que pretén difondre i protegir el patrimoni cultural i natural del municipi. Amb la Marta Camps descobrirem quines són algunes de les activitats que duran a terme, així com alguns dels secrets més ben guardats de la Roca. Benvinguts a l'Entitats un cop més. Avui ens trobem precisament amb la Marta Camps. Ella és antropòloga i també membre d'aquesta nova entitat que ha nascut, la Vall d'Ariulf. Marta, benvinguda. Hola, què tal? Explica'ns una mica, quins són els objectius d'aquesta entitat? Per què neix i per què decidiu doncs, muntar tot això i amb quina vocació, diguéssim? De fet, el que trobem a faltar és que, com altres pobles del Vallès, la Roca va perdent identitat, i es va oblidant a poc el seu passat. I hi ha, d'altra banda, també els usos que es fan del territori, cada cop l'estem trinxant més entre tots, i la necessitat d'investigar, de conèixer i sobretot d'explicar el que fem i el que hi ha al nostre entorn, pensem que és una manera de conscienciar, d'una banda, i també de canviar hàbits, de fer reconèixer d'alguna manera, reconèixer. És la frase que ens agrada, perquè i quan reconeixes d'alguna manera t'estimes més el que t'envolta i per tant ho respectes i ho vols tenir-ne més cura. Això amb una societat doncs, que els valors justament són de trencament, de passar per sobre del que sigui, doncs per nosaltres és com una mica aportar el nostre gra de sorra per frenar aquestes dinàmiques no, de trinxament del territori. Tots sou d'allà, m'imagino, de la Roca, o no? No, ja l'Albert és de Vilassar. Bueno, un nouvingut, diguéssim. Sí, sí. Però m'imagino que neix perquè també veieu que a la Roca hi ha coses, ja sigui patrimoni natural o cultural, que no es coneixen massa, no? Segurament. Sí, no es coneixen moltes, gairebé la gent del poble potser i la gent de tota la vida sí, però la Roca ha crescut molt i molta gent que ha vingut a viure tampoc coneix molt bé el que hi ha. I sí que hi ha una part que es coneix molt, que és a nivell patrimonial, que és el que hi ha de vestigis del Neolític, sí. Però la Roca ha estat poblada gairebé de sempre. De sempre hi ha vestigis del pas del temps a tot arreu. No? Llavors es tracta doncs, de reconstruir això, patrimoni que està amagat, molt desaparegut, però que podem treure'n encara informació, i recuperar i tornar una mica l'imaginari que s'ha perdut. No? Parlem del nom, perquè a mi m'és curiós, no ho havia sentit mai, Ariulf, Vall d'Ariulf. Què és això de la Vall d'Ariulf? Qui era Ariulf? D'on heu decidit posar aquest nom a l'entitat? Mira, Ariulf ens va agradar perquè, de fet, és el primer nom que, quan es fa la consagració de l'Església, el 932, en els escrits, i a més hi ha una obra, un treball fet d'investigació sobre toponímia, que és del Badia i Margarit, on te surten totes les persones que fan donació de terres. Quan es fa la consagració és lema de Sant Joan de les Abadeses, l'abadesa, que és filla de Guifré el Pelós. Guifré el Pelós, sí. I quan es fa una consagració, els habitants del lloc, del territori, el que fan és donar una part de terres, en aquest cas seria el monestir de Sant Joan. I surten tots els noms que donen trossos de la seva terra al monestir. Llavors, està bé perquè a partir d'aquí pots descobrir molts primer noms, després les propietats que tenien, i hi ha un dels noms que surt que és Ariulfus, que pensem que tenia forces terres i a més les tenia localitzades a la Vall del Mogent, a la part que ara és la Vall de Riolf. Vall de Riolf. Vall d'Oriol. Té a veure amb la carretera, sí. Que sona i s'assembla el nom de l'entitat amb la carretera. Precisament sí. Ve d'aquí, aquest. És tota una zona que segurament es tractava d'una vila de l'alta edat mitjana, prefeudal, que a més és un moment històric que a nosaltres ens agrada molt perquè el règim de funcionament era com molt autàrquic i era el moment d'aprovisionament de terres. Llavors la gent anava allà, cultivava la terra, la treballava una terra verge i a partir d'aquí era seva. No? Llavors aquí surt Ariulfus, però a més és que el primer document que es troba escrit sobre la Roca
és la consagració, però sembla ser que hi ha un altre document que ja surt a Ariulf, no com a Ariulfo, sinó com a Ariulf. Uh-huh. I és un document molt més, bueno, molt més no, però em sembla que és de l'any 900, que l'hem d'acabar de redescobrir perquè l'hem visitat però no l'hem trobat. I en, el que ens agrada és que és un nom visigot, Ariulf. Uh-huh. I llavors la petjada visigòtica hi ha molt poca cosa. Ja llavors, no queda... No, i llavors s'estudia molt a partir de... Sí que queda el costums, queden normativa, queden les capitulacions, que són la legislació, però queden vestigis físics, no hi ha gairebé no. res, almenys aquí al Vallès. I llavors, a partir dels noms, com Ariulf, Gausac, sí que ens rematem a aquesta època. En el teu cas, tu ets antropòloga, però entenc que l'entitat és multidisciplinar, no? Hi ha gent que... Bueno, doncs d'altres coneixements, potser més expert en medi ambient o més expert en cultura. Qui són aquestes persones que formen part de l'entitat i com us organitzeu una mica? Sí, ara som el Jordi Altimira, ell ha fet ciències del medi ambient i és el que porta la part més de coneixement de natura, no? Mm. i el que va aportant tot el bueno, vaig enrere perquè, de fet, el que intentem fer és no fer unes rutes de natura i unes rutes d'història, sinó aportar una visió integral del territori, no? Uh-huh. El pas de l'home i aquesta interrelació amb la natura, no? Com anant modificant el que hi havia a partir de les seves necessitats. Uh-huh. Llavors, el que fem és això, amb cada una de les activitats aportem els coneixements cadascú. El Jordi és el que fa el que porta tot l'àmbit de medi ambient. L'Albert Siller és el que és historiador i el que, així com jo abans no he explicat gairebé segurament la part històrica, doncs és el que aporta aquesta seguretat i que coneix més els canvis històrics. Llavors hi ha el Pol Blanco, que ell fa disseny gràfic i mitjans audiovisuals, uh-huh. i és el que ens aporta tota la part de noves tecnologies a aplicar per explicar patrimoni, i el que dona doncs, l'aire diferent i que pugui ser com una cosa molt més àgil i més lúdica. Mm-hmm. Més fàcil de transmetre-la, no? Sí. De donar-la a conèixer. Els explicaves lo de les rutes, encara no ho hem comentat, de fet. Explica'ns una mica, què és això que proposeu? Proposeu rutes temàtiques, diguéssim que curioses, no? Una mica diferents. Fins sí. al moment, quines són les que teniu creades i com penseu treballar en aquest sentit? Nosaltres al principi, quan ens ho plantejàvem, això és una de les coses que ens va costar, perquè clar, el més fàcil és agafar cronologia i catàleg de patrimoni i explicar. I vam veure que aquesta, primer que és una manera que no aportes gaire, perquè sí, el que fas és, des del que tens escrit, passar-ho en veu, però mm-hmm. que tampoc no acostuma a ser bastant avorrit. A gent que li interessa molt no, però el que volem és, una de les coses importants és acostar el patrimoni justament a persones que potser no hi estan interessades o clar. que no han seguit. Llavors la manera era buscar fórmules més atractives i més fàcils de difondre. Llavors una de les activitats són les rutes, perquè de fet l'entorn és gairebé un museu, depèn com el plantegis, no? I a partir de l'estètica del territori i del que hi ha a nivell natural, uh-huh. I també de vestigis d'edificis, però sobretot de la part natural, anar incorporant fets històrics. I a partir d'aquí expliqueu la història, no cronològicament com tu deies, sinó del lloc on es troba, no? Sí, el que intentem és això, que hi hagi un rigor històric i cronològic, uh-huh. evidentment, però anem barrejant temes i fins i tot els podem acompanyar de misteri o d'alguna història que fa seguir aquell fil. Uh-huh. Ja n'heu fet una d'aquestes rutes o heu fet una primera activitat el passat sí. cap de setmana, precisament de misteri, no? I de conèixer alguns dels secrets de la roca. Com va anar aquesta primera activitat, aquesta primera sortida? Nosaltres estem supercontents. Sí? Sí, perquè va venir gent, perquè tot plegat alguna cosa ens va fallar, però la majoria no. I aquesta estava plantejada més que de misteri com a una ruta a través dels sentits. Uh-huh. I llavors sí que era desvetllar l'origen de la roca, com a poble, com a municipi, i això, fer-ho a través de les olors, del tacte i de les sensacions. Uh-huh.
quin és l'origen de la roca, ara que ja ho heu fet I que no desvetllem res. La roca entenem que neix com a nucli compacte, més o menys compacte, a partir de la consagració de l'Església. Llavors és una època també, un període, és l'inici del període feudal potent, llavors hi ha necessitat d'acollir-se en un lloc arrasarat de les agressions dels senyors que es volen enriquir. I llavors es crea la parròquia, és una entitat d'arrasarament i de protecció. Llavors, a partir de l'any 1100, em sembla que es fan les sagreres, que són el territori sagrat al voltant de les esglésies, sí. Són 30 passes, i allà a l'inici és crear magatzems per guardar el que recull el camp per evitar els robatoris. I a partir d'aquí, com que és un lloc segur, comença a establir-se la gent a viure. Veu desvetllar també en aquesta primera ruta doncs, que el cafeter, quin és l'origen d'aquest edifici, no? Diguéssim, d'altres coses com per què Can Mates està enfonsada, ho llegeixo perquè no me'n sé totes, eh? Com era la plaça de l'Església abans o on eren els hostals medievals, entre d'altres. Explica'ns una mica, per exemple, l'origen de Cal Cafeter, perquè és on veureu fer una de les activitats amb cafè. I més sensorial, no?, en aquest sentit. Sí, bueno, el molí també. El molí també. Però el cafè va ser la segona. De fet, Cal Cafeter és una de les cases que està catalogades més antigues. I llavors, clar, enteníem que l'època en què està catalogada I el nom no coincidien, perquè el cafè arriba o es popularitza molt més, una mica més tard, cap al segle XVIII, i l'edifici és del 1600 i alguna cosa. Llavors, a partir d'aquí, d'explicar l'edifici, i és de les cases més antigues, aparentment, que queden al carrer, ens va servir per explicar el model de cases, explicar com devia ser aquell carrer I també afegir els períodes històrics que han anat passant. I això sobretot perquè expressa la dinàmica de la roca. La roca era l'església I un sol carrer, això parlem del segle XV, i oficis. Llavors, clar, entendre que hi havia dos hostals a l'entrada i una casa on se servia vi I cafè... Perquè se servia vi al principi. Pensem que sí, que sí, entenem que sí, que vi I després devia anar... Clar, pensem que un lloc tan petit, amb dos hostals, I doncs devia haver-hi molta activitat I això ens fa imaginar doncs, que era corilla de camins, que a més s'hi feia un mercat setmanal, que a més s'hi feia dos mercats anuals, I que el cafeter era una mica l'espai que ens permetia explicar també això, aquesta dinàmica. Què hi fa el molí tan lluny de la riera? Una altra de les coses que em sembla que vareu explicar, no? Això va ser una forma per explicar que el molí, per vestir... Quan tenim la imatge d'un molí és allà a sobre de... I més les bucòliques, a sobre d'un riu, I el molí allà. En el cas de la roca no, perquè la riera queda més avall, però llavors ens va permetre explicar les canalitzacions d'aigua, els recs, i la creació d'una bassa que hi havia superbonica, que ja no hi és, I com el molí funcionava. Feu formació, també? Aquest és un dels objectius. De fet, ja sí que hem preparat tres rutes per a escoles I ja les comencem a difondre ara. Quines són aquestes rutes? Entenc que una part important precisament és els dòlmens, la prehistòria, els íbers... Sí, la primera ruta, a més és que hi ha molt patrimoni a la roca, bueno, una de les rutes és, així cronològicament, és la prehistòria a la roca, I llavors l'hem titulat, que aquest, el nom es veu, ara l'hem sentit molt, que és quan les pedres parlen, però sí. Ja ho havíem dit, però bueno, suposo que és on vas a caure. Sí, al final tots tenim els mateixos mecanismes sí, per idear idees, normal, per això... fer idees. I aquesta ruta, això, fem el megalitisme, I aquí sí que intentem aportar no solament la part més formal de l'explicació del que era el megalitisme, sinó també aportar tot el que podia ser la cosmovisió a la prehistòria, com s'intueix que es podien organitzar a nivell social, també com s'adaptaven al medi. L'altre és d'Ibers, no? L'altre és Ibers, sí que es diu
els turons ibers i el Poblat Blau, perquè hi ha un poblat que justament els primers que el van citar van ser una associació excursionista d'aquí Granollers, que es deien els Blaus i el van batejar com el Poblat Blau, que ens va semblar un nom maquíssim. I aquest poblat està ara molt, molt tapat, el van investigar fa molt poc, també un arqueòleg d'aquí Granollers, i a més la roca és que està plena d'activitat a cada un dels turons. Hi ha vestigis ibers que permeten entendre que hi havia molt moviment. Jo t'anava a preguntar precisament què era el que destacaries de la roca, però potser és això mateix que m'explicaves, no? Que hi ha activitat arreu del municipi. Sí, és que a més això que permet entendre en tots els períodes, com que també és on anàvem, que hi ha una part d'entorn mediambiental, d'entorn físic, que segur que permetia viure sense deixar de poblar, deixar d'estar poblada. Perquè en els moments de perill, de guerres, d'agressions, la gent podia anar-se'n als turons, o anar-se'n a la serralada i amagar-se. En èpoques de més tranquil·litat, baixar la plana i seguir cultivant. Però que dalt, als turons també permetia treballar, eren llocs de vigilància i més o menys arrasarats. Marta, no m'agradaria acabar l'entrevista sense parlar de la propera activitat, perquè ja en teniu una altra de preparada pel 24 d'abril, crec que és, no? Explica'ns una mica de què serà d'aquesta pròxima sortida. Aquesta l'hem titulat de Saturninia Malinaicus. Què és això? Aquí ens hem pres una llicència que no és tan rigorosament històrica, però el que volem fer és aquest període que comentava al principi, em sembla que és el període entre els segles 8 i 10, que és com la possessió de terres. Hi havia els sarraïns i llavors molta gent del que ara és Catalunya Nord i Occitània, doncs va baixant per repoblar territori. I és un moment això, de que la gent arriba, necessita terres, agafa terres, les cultiva i va creant el seu espai vital. Són terres, això un historiador també ho explicaria millor, ja em sembla que és de Granollers, el Jaume Vilaginés, que té aquest període l'explica molt bé al Vallès. Llavors és un moment en què la gent s'autoorganitza, agafa terres, fa cases, hi ha moltes terres, cultiva terres en comú i terres pròpies, llavors es creen les vilaes. I és l'inici, pensem, però no, les vilaes no viles com entenem, ni tenen a veure amb les viles romanes, sinó que creiem que és l'inici del que ara seran els pobles que veiem ara. No? I de Saturnini seria, com surt als documents, Ròquia o Ròquia, no sé com es pronuncia, i nosaltres l'hem posat Saturnini perquè és l'església de Sant Sadurní. I Malinaicus és el nom que se li donava d'aquí ve Sant Agnès de Malanyanes. Llavors intentem explicar aquest període i els camins, que la quantitat de camins que hi havia perquè aquesta gent es relacionava i s'autogovernava. Doncs Marta, apuntem la cita, és el 24 d'abril a les 10 a la plaça de l'Església, no? Aquesta és la sortida, pot anar-hi tothom, entenc? Pot anar-hi tothom, sí. Hi ha inscripcions que es poden fer a través del nostre correu o el dia 20... El dia de Sant Jordi estem a la Roca, que es fa la Fira de Sant Jordi, i estem allà. I allà també donareu informació. I si no, el dia mateix quan estem allà, a la sortida. Doncs que vagi molt bé aquesta sortida també, i moltes gràcies per haver passat per aquí. A vosaltres.